No, no, fixi's que jo he dit que no hi ha un límit de, de legitimitat i no es posa en dubte. Ara, també és cert que com més participació, més legitimitat. És a dir, unes eleccions, que són? És l'instrument democràtic que hem trobat millor per eh, traslladar les opinions majoritàries de la societat a les institucions. És a dir, allò que pensa des d'un punt de vista general la ciutadania d'un país en el seu Parlament. Doncs és molt més fidel la foto si hi ha una participació molt més àmplia que si, no, si hi ha una participació baixa. I una cosa és no participar perquè no vols i l'altra és no participar perquè et fa por, perquè tens dubtes. El que no volem fer nosaltres és posar a la ciutadania en la tessitura d'haver de debatre's entre el seu compromís cívic exercit a través del dret a vot i la seva por a contagiar-se per les relacions socials que es puguin establir al voltant del col·legi electoral. Aquesta és la situació en la que ens trobem. Ara, dit això, és una tremenda irresponsabilitat, insisteixo, anar a eleccions el 14 de febrer si és que ens hi força un tribunal. Però si hi anem, eh, l'independentisme guanyarà. Estem disposats a anar a les urnes sempre i a fer el que calgui contra tot pronòstic i contra els elements, fins i tot si m'ho permeten, contra totes aquelles forces que el que voldrien és la, eh, la pervivència del règim del 78 i guanyar eh contra tot pronòstic a les urnes estem preparats si quan sigui i ho, i ho farem i mobilitzarem eh, des d'un punt de vista de totes les organitzacions eh polítiques, tot el que calgui efectivament, doncs perquè aquestes eleccions eh guanyen l'independentisme, que estic convençut de que passarà. Malgrat tot, diguéssim.